Bona tarda i gràcies per vindre en aquesta roda de premsa. M'acompanya Mònica Ripoll, que és la regidora de Salut, i també el director de la clínica i el director d'infermeria, el doctor Pallejà i Ramon Escorriola. Bé, avui el que us volem presentar, com sabeu, des de l'Ajuntament de Tortosa, som propietaris de dos centres importants de salut a la ciutat, com és l'Hospital de la Santa Creu i la Clínica Terres de l'Ebre. Avui aquí a la Clínica Terres de l'Ebre el que volem és de nou explicar-vos l'aposta que fem a nivell de salut des de l'àmbit municipal per tal de poder millorar tots els equipaments que tenim a la ciutat, però especialment explicar-vos que hem fet una actuació molt important. De fet, ha generat una despesa de 1.216.000 euros i que ha comportat molts canvis a nivell de tecnologia, a nivell de diferents elements a l'àmbit de la clínica. En primer lloc, el que heu vist, que és el servei de radiologia, en aquest cas s'ha renovat la sala digital radiològica, s'ha renovat el mamògraf, s'ha ficat un mamògraf digital nou, s'ha instal·lat un arc quirúrgic i a més s'han fet altres millores estructurals dintre de l'àrea de radiologia. Per tant, això només dintre de l'àmbit de la radiologia i per tal de poder tindre aparells que siguin punters i que siguin d'últim moment, en aquest cas ha suposat una inversió de 580.628 euros dels 1.216.000 euros que us comentava. A banda d'això, s'han fet altres actuacions com pintar les habitacions, remodelar l'office, renovar els controls de la tercera planta per tal de poder continuar efectuant el manteniment que li pertoca a una clínica com la que tenim, i a banda d'això s'ha adquirit un nou ecògraf portàtil, tres desfibriladors portàtils, un monitor de quiròfan i quatre carros d'anestèsia. I a banda d'això també s'han renovat els aparells d'oftalmologia per a tractament de catarates amb una inversió de 278.000 euros. Per tant, amb un total tot de 1.216.000 euros, que ens suposa, com dic, invertir d'una forma considerable i important i, per tant, donar resposta també a les necessitats que genera aquest equipament, com és la Clínica Terres de l'Ebre. La clínica, al seu moment, la vam adquirir l'Ajuntament amb l'objectiu de poder tindre aquest equipament i mantindre a la ciutat aquest equipament de referència, com sempre diem, no només per a Tortosa, sinó per al territori, i no només per al territori de Terres de l'Ebre, sinó més enllà, perquè, com sabeu, aquí ve gent que ens ve de l'Aragó i ens ve del Matarranya i ens ve també del nord de Castelló, i per tant poder potenciar aquesta clínica dotant-la dels millors equipaments i per tant portant a terme aquesta inversió. El que és a la part de radiologia, també afegir que ha comptat amb una subvenció del Servei Català de la Salut de 216.000 euros, 162.000 euros, perdó, 162.000 euros, per tal de que és una subvenció que ens van presentar i que, per tant, ha suposat també poder tindre aquesta aportació. Necessitem més espais, hi ha alguns espais que es poden mirar de reacondicionar, i amb això estem treballant i mirarem que ara, tornant cap al setembre, a veure si comença a fer alguna actuació, que alguna cosa ja hem fet, però l'hem d'acabar, no? Ampliar l'àrea d'extraccions, que està mig feta i s'ha d'acabar, i veure si poguéssim millorar també alguns espais de la segona planta, que hi ha algunes habitacions que s'utilitzen poc, i a veure si ens atrevim ja doncs, a deixar que deixin de tenir el rol d'habitació, que avui dia doncs, és menys necessari, i allí habilitar alguns espais de consulta externa, que és el que cada vegada s'utilitza més. Poguéssim donar un millor servei i de més qualitat a tota la gent que atenem des d'aquí la clínica i, per tant, poder tindre uns serveis punters. I això és el nostre objectiu, que la tecnologia sigui l'última que hi ha al mercat i que, per tant, poguéssim donar un servei molt més eficient al ciutadà que ve aquí la clínica.
Qui va portar a terme aquesta queixa va ser l'expresident del comitè d'empresa, que de fet ja no és president del comitè d'empresa, que no compartia tot el comitè aquesta queixa, i que el que va succeir va ser que dues persones se'ls va proposar poder incorporar-se a l'equip a nivell d'espai de l'Hospital de la Santa Creu, tenint present que aquí on estaven necessitàvem tindre poder més espai per tal de poder donar millor servei també a una part d'administració. Aquestes dues persones estaven totalment d'acord, segueixen estant totalment d'acord i estan molt contentes del lloc on estan ubicades. Per tant, no hi ha cap polèmica més enllà de la que hi ha pogut generar algú, però que en tot cas no existeix cap problema a nivell de la clínica. En tot cas, recordo que estem parlant de que són dos equipaments municipals amb una única direcció i que el que suposa també, si podem, és poder millorar tots els serveis i complementar-los com hem estat fent des del principi, és a dir, hi ha serveis econòmics que estan aquí i allà, informàtics, etc. Vull dir, per tant, compartim serveis perquè al final és tot servei municipal.